Sent el darrer encontre, els figuerencs van haver de baixar el cap i assumir la derrota. L'escenari a Vilatenim d'aquest diumenge ha estat ben diferent. Els aficionats blanquiblaus han pogut respirar tranquils després de comprovar que el seu equip està capaç de desfer-se del Manresa, tot i l'àmplia llista de baixes per lesió o sanció. El domini local ha estat aclaparador, tot i que els barcelonins han ensenyat les ungles, però no per massa temps. 1, 2, 3 i alguna més van ser les ocasions que van tenir els locals d'inaugurar el marcador. Fins que de cop va aparèixer Pol Comte i va detonar un fort xut des de la frontal de l'àrea que va fer aixecar més d'un aficionat. Amb l'1-0 just acabava de començar l'hegemonia figuerenca. Caram i Aleix ho provarien posteriorment sense premi, però el segon arribaria amb una jugada treballada entre Pol Comte, que canviava davant de la pilota per ser recollida per Cruz i enviar-la al segon pal, on Teixi rematava sense perdó. El 2-0 tancava la primera meitat i a la represa el domini continuava a les arques de la Unió, tot i que va perdonar en més d'una ocasió, fet que li hagués donat un marcador més ampli al final d'aquesta jornada. Teixi feia el seu segon gol i els tècnics figuerencs feien debutar els juvenils Eric Díaz i Albert, també el jugador del filial Hussam. Ja en el temps de descompte el Manresa va poder fer el gol d'honor gràcies a Joel. Amb aquesta victòria els unionistes continuen líders a la taula classificatòria, ara líders en solitari, després que el Mollet punxés en aquesta jornada.